Hola, bon dia. Feu les preguntes que vulgueu. Soc Néstor Narem, de Sabuts. Un viejo joven com jo no recorda un mercat de fitxatges com este. Com ho valores tu? Bueno, la veritat que estem fent un equip molt potent. Pareixem ja el Real Madrid. Estem agarrant molt de color. Un equip que asusta, te ho dic en primera persona, ¿no? Ducharse en estos tíos, veig tu quin complejo, estic al psicòlogo i tot. Hola, soc Moreno de Radio La Terreta. Ja tenim així a Tierno Barri o Barry White, que diria Javi Remata. Què opines d'ell? La veritat que d'entendre té poc, este xic, este hermano le mete duro, com diuen ara, I de White, jo crec que l'únic White que té són les dents. Ve del Basel, de Suïssa, i estic convençut que va ser muchos goles, i Vaselina li farà falta a nostres rivales. Ha entrat molt bé així en la plantilla, li han posat ja amb el nom, li diem el Coeter, perquè país que té molta afició per els petardos. Hola Chori, mañana partido importante, ¿qué rival esperas? Bé, pues, quin rival espere? Pues, espere Sevilla, no? Anem a Sevilla, de pròxim allí, anem a jugar al camp de Sevilla, a Sánchez Pizjuán. S'espera que visca de Sevilla. Si es que era un altre equipo sería raro, pero vete tú a saber. Si es un altre equipo, estarem preparats. Igual.